Sigueu benvinguts i benvingudes aquí a les Borges Blanques, a la 52a Fira de l'Oli, que tindrà lloc durant tot el cap de setmana i que des d'avui fins diumenge Lleida Televisió us en ofereix cada dia un resum. Podreu veure activitats, els expositors, també les jornades tècniques que s'hi fan i també les missions comercials que es duen a terme per intercanviar opinions i fer negocis entre els diferents productors d'oli. Paraules que poden resultar dolces o amargues, que poden donar vida o matar-te, que poden ser-ho tot o no ser res. Paraules que valen tant i més si són robades, que poden ser divines o profanes, on van quan no són dites per ningú. Si et costen tant de pronunciar, no ho triguis tant, digue-la ja sense pietat, per què esperar? Paraules que si no hi són t'ignoren i et maltracten. El premi aquest que ens han donat aquí a la Fira és la continuació de la trajectòria de la cooperativa de Bellaguarda, doncs, amb la lluita per la qualitat amb l'oli. Intentar oferir, doncs, als nostres clients un producte de màxima qualitat. Simplement és això. I això, doncs, ha sigut el reconeixement, doncs, amb aquesta labor d'intentar, doncs, fer sempre aquests productes que la gent doncs accepte perfectament, vull dir, un bon producte. Bueno, nosaltres som de Móra d'Ebre, allí sí que havíem guanyat el de Terra Alta, Priorat, i havíem guanyat d'altres premis, però aquí a la Fira de les Garrigues és el quart any que venim i és el primer any que guanyem. I bueno, l'oli el que ha guanyat és un cupatge de diferents varietats que tenim i, bueno, tal com diu el premi, és una fruitat madur, amb potència olfactiva i alhora la boca és dolç i et deixa el toc madur, és molt bo. Bueno, aquest any no ha sigut l'única vegada que hem guanyat aquest premi i és la desena. I bueno, aquest any no és que ha sigut un any especialment bo amb tot, amb l'oli, però ens ha sortit un oli de molta qualitat i que la gent pues, l'apreciarà. Hi ha gent que el pot apreciar molt bé, aquest oli que tenim. Ja no puc dormir, a l'estiu el llit no es ve per mi, la calor envaeix la meva habitació. I la brisa del mar ja es pot sentir, la guitarra ja sona entre quatre amics, fent xurupapa, xurupaparara. Quan arriba la nit amb els carrers vestits de festa, i tu tan sensual i aquella samarreta dels lacs que quan